El futur de la humanitat té molt a veure amb la quantitat i la i la riquesa d'espècies que hi ha gent al món, eh? I avui es celebra aquest dia i nosaltres l'hem volgut dedicar a les abelles. les abelles, com sabeu, és un insecte que té una gran influència sobre la natura, té un gran efecte al seu treball, té un gran efecte sobre la natura. Hem d'aprofitar les grans diades per fer-se eco de, de del que fem i aprofitem, per exemple, el dia de la biodiversitat o també el dia de medi ambient, el dia dels ocells, per posar en valor aquest espai, per exemple, del Remular, el posem en valor tot i que nosaltres el treballem cada dia. Fem uns uns tallers aquí al Remular Filipines centrats en en la importància dels polinizadors i de les abelles com a principal polinizadors de les flors. Vale? És ara uns tallers familiars en els quals doncs fem un tas de mels eh, per aprendre les diferències d'una mel a una altra mel, tot plegat amb l'objectiu de donar a conèixer la importància dels insectes pol·linitzadors a la nostra societat. Sense ells, la vida i la... No, no podria ser com la, com la coneixem nosaltres actualment. I nosaltres ja fa uns anys, pensant que això era important, vam començar a col·locar ruscs a Viladecans i inclús col·locarem un rusc urbà a la ciutat de Viladecans.